Si tinguéssim les jugadores davant, els diríem que ens inspiren molt, que són unes referents i que segueixen lluitant perquè ens les admirem moltíssim. Els ànims, que hi ha molta pressió, però que realment aquest ambient, aquesta afició està super consolidada, realment estem aquí fent molt caliu. Facin tot el millor que poden, que són molt grans, han demostrat tot el que saben fer durant tota aquesta història del club. L'Olímpic és un bon rival, però el Barça és el Barça. Disfruten muchísimo el partido de hoy, que después de tanto esfuerzo, tanto trabajo, se lo merecen y que se crean donde están y que van a ganar. Pulsant-les molt perquè realment és un partit superimportant. Doneu tot com sempre, que si ho feu així, avui guanyarem segur. Només perquè vinguin aquesta gran quantitat d'aficionats és un motiu suficient per donar el màxim i per estar super a tope amb el partit. Molta força, molta força avui! Amb molta sort i que s'ho passin molt bé. Que ho faran molt bé i que confiem molt en elles. Només dic que són molt grans i que ho poden fer història.